Estem a una hora de que s'aixequi el taló aquí, 3 d'abril, White Rabbit, Red Rabbit, Teatre Verds. Soc el primer que s'aventura a fer aquesta obra de la qual ningú sap res. Jo no sé què faré, l'espectador no sap què veurà. Ara, soc tot nervis, però m'he posat mono. Per tant, he pensat, almenys, escolta'm, que quedis bé. Saps què vull dir? I a partir d'aquí, que sigui el que el text vulgui. Estic animat. Vinga, ànimos! Just ara acabo la funció. Oh, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. És que no puc explicar res. L'única cosa que estic convençut que l'espectador ha marxat pensatiu. És que no puc dir res. Ara, jo estic bé, eh? Gràcies.